Anem amb altres qüestions. En matèria de seguretat, per exemple, avui s'ha reunit al Palau de la Generalitat la Junta de Seguretat de Catalunya, que agrupa els màxims responsables dels diferents cossos de seguretat que operen al país. Presidida per José Montilla, és la primera que presideix com a president, l'ens col·legiat ha aprovat mesures de coordinació entre Mossos i el ministre de l'Interior ha promès revisar el finançament per pagar les hores extres dels Mossos que cobreixen la falta de policies nacionals. Els Mossos d'Esquadra s'incorporaran als centres de control duaner de la Jonquera i de l'Es, a la Vall d'Aran, on tindran accés a la informació policial de casos d'immigració il·legal o de tràfic de drogues. És un dels punts que s'han acordat avui en la Junta de Seguretat, que ha presidit per primera vegada José Montilla. L'altre acord destacat ha estat en matèria d'estrangeria. Cuando alguien, Mosso d'Esquadra, policía o guardia civil, detenga a un extranjero que está haciendo una actividad ilegal, inmediatamente sabe perfectamente a quién tiene que informar, qué datos tiene que suministrar i en què base de datos se van a tratar. Els dos responsables d'Interior s'han felicitat per la major coordinació entre els cossos policials en tot tipus d'operacions, també les antiterroristes. El tema de la informació sempre és clau i el tema de la informació en la policia molt més clau i que a vegades hi ha reticències de compartir informació. I avui a la Junta de Seguretat, tant els responsables policials del Ministeri com els responsables nostres de Catalunya deien, en definitiva, estaven contents i optimistes pel nivell de confiança mútua que es té, que permet traspassar informació. S'haurà demanat un augment en l'aportació de l'Estat per pagar les hores extra que fan els Mossos d'Esquadra per suplir la manca d'efectius. Unes hores extra que l'any passat van costar 8 milions d'euros. El ministre s'ha compromès a revisar el conveni de finançament.